Us volia explicar amb aquest xicotet vídeo una mica què significa o quins són els elements claus que el model del que nosaltres entenem a Barcelona, que significa fer polítiques amb enfocament de drets humans és, perquè molt sovint sí que des de les polítiques públiques s'hi han tractat temes de drets humans i es tracten des del punt de vista sobretot de drets civils i polítics, participació política, temes de llibertat d'expressió, però el que significa aplicar l'enfocament de drets humans en totes les polítiques públiques, que pugui ser des de l'urbanisme a polítiques que tenen a veure amb recursos econòmics, entendre què significa de veritat utilitzar els drets humans potser no està tan desenvolupat. I és per això que des de Barcelona hem fet una guia metodològica, que és aquesta que aquí us ensenyo, on estan tots els elements i on hi ha un recull de les metodologies que es poden fer servir i que en aquest vídeo intentaré resumir una mica i sobretot donar-vos exemples concrets, que al final és el que funciona per entendre i per veure realment del que estem parlant. Perquè utilitzar els drets humans a les polítiques públiques significa tant una manera de veure la realitat com una manera de fer. I per tant estem parlant tant d'anàlisi com també d'acció, operativitat, metodologia. Què significa una manera de veure? Una manera de veure significa que aquells problemes, l'anàlisi que fem d'allò que està passant a les nostres ciutats, als nostres barris, els fem des del punt de vista de quins són els drets que s'estan vulnerant i per tant les desigualtats, ja poden ser econòmiques, socials, es poden entendre també com una vulneració de drets humans. I quin és el punt? On està l'afegit en veure que això no és només una desigualtat, sinó que existeix una vulneració de drets humans ahir? Doncs que al darrere d'una vulneració de drets humans tenim tot un marc normatiu que resulta que ens obliga i que les administracions públiques, ja siguin les internacionals, les estatals o les locals en aquest cas, ens està posant, ens posa un espill al davant per dir-nos aquí teniu alguna cosa a fer. Perquè el garant dels drets humans són els poders públics i per tant som nosaltres responsables i existeix una obligació pública clara de respectar, protegir i garantir els drets humans. I ara veurem exemples d'aquestes tres coses. Però com us dic, aquesta part de l'anàlisi és molt important perquè no entendre que les desigualtats a les nostres ciutats es produeixen per causes naturals o que les hem d'assumir perquè així són i ja està. Doncs no, resulta que això té a veure amb uns sistemes econòmics determinats, té a veure també amb unes dinàmiques socials determinades sobre les quals, com deia, els poders públics hi tenim una responsabilitat. Amb això hi faré un xicotet apunt només sobre temes de corresponsabilitat ciutadana, malgrat em centraré en el tema de les administracions, perquè tampoc no podem caure en el parany de la mamà estat o el papà estat, enteneu-me estat com a poder públic, i en aquest cas local, que tot ho ha de fer i que no existeix cap responsabilitat per part de la ciutadania. No tenim una corresponsabilitat molt gran com a ciutadans i ciutadanes i per tant també està en la part de les administracions públiques l'educació, la pedagogia, la construcció de consciència crítica envers la nostra ciutadania perquè pugui també ser corresponsable tant per no vulnerar drets humans com també per actuar en el cas de veure una vulneració o de com les nostres accions, inclús inconscientment o de manera indirecta, també provoquen vulneracions i d'això hem de ser conscients. Tornant, com dic, al model de Barcelona des del punt de vista de política pública, per un apunt alguns dels principis transversals que utilitzem en aquestes polítiques, el principi d'interculturalitat, molt important quan parlem de polítiques de drets humans pel que fa a la diversitat cultural de les nostres societats, que és una realitat, on hem de tenir molt present el principi d'igualtat i no discriminació, som totes iguals, però això no vol dir que a tothom se l'hagi de tractar de la mateixa manera, sinó que l'equitat és el principi que hem de tenir molt present i la part de diàleg i interacció positiva de posar en relació a totes les persones amb les diferents identitats, multiidentitats que totes tenim.
Doncs amb aquests principis transversals, com us deia, els hem de poder operativitzar a les polítiques públiques. I aquesta operativització, que sovint pot ser difícil, pot ser complicada, i en el dia a dia d'una administració pública a l'hora de planificar polítiques no sempre tenim el temps de parar, analitzar, veure quin dret s'ha vulnerat, què és el que podem fer, sinó que sovint allò urgent ens porta a haver fins i tot d'improvisar. Creiem que n'hi ha algunes eines metodològiques senzilles que ens poden ajudar molt. I com deia, aquesta triada d'entendre els drets humans o les obligacions de les administracions des del punt de vista de respectar, protegir i garantir els drets humans poden ajudar. Per què? Què significa respectar els drets humans? Vol dir que des de l'administració no podem tenir normativa, lleis que d'entrada siguin vulneradores dels drets humans. Un exemple molt concret, l'empadronament. L'empadronament, que és el registre de la ciutadania que viu a la nostra ciutat, és una obligació de la ciutat. De fet, estem obligades, no? Estem obligades com a administració i les persones que viuen a la ciutat estan obligades també a dir allà on viuen. A més, resulta que el padró és la via d'entrada d'accés a molts altres drets, perquè és el que es necessita a l'hora d'escolaritzar els fills o per demanar targetes sanitàries. Doncs bé, la normativa de padró no pot ser vulneradora de drets humans. I això què vol dir? Que si n'hi ha persones que tenen dificultat per poder acreditar allò on viuen, hem de posar en marxa els mecanismes normatius necessaris per facilitar-ne aquesta acreditació. Per tant, no tothom té un contracte de lloguer, no tothom té un títol de propietat. El relloguer d'habitacions és una realitat. Fins i tot tenim persones que no viuen sempre al mateix lloc i que es mouen durant l'any en diversos domicilis. I per això és necessari que posem en marxa el marc normatiu per poder, en aquest sentit, respectar aquest dret humà que té a veure amb el registre i que és una competència municipal claríssima. Protegir els drets humans. Protegir els drets humans vol dir posar les condicions materials suficients perquè puguem gaudir d'un determinat dret. I aquí posaré l'exemple claríssim del dret a l'habitatge. Per garantir el dret a l'habitatge, des dels municipis, no només està la promoció de la generació d'habitatge, diríem, en aquest sentit d'habitatge social. També està en buscar les fórmules innovadores que ens puguin portar a que ningú en aquesta ciutat no tingui aquest accés al dret a l'habitatge des de, per exemple, el foment de les cooperatives de propietat com a model de propietat de lloguer innovador i diferent i que pot ajudar a protegir aquest dret humà. I garantia dels drets. Què significa garantir els drets? Significa que, malgrat podem tenir normativa que no vulnera, o hem de tenir normativa que no vulnera, posem polítiques públiques en pràctica que protegeixen els drets humans, es poden produir vulneracions i que davant d'aquestes vulneracions posem els mecanismes de garantia i, per tant, els mecanismes necessaris per reparar aquestes vulneracions. I aquí tenim clarament un marge de maniobra i d'actuació clar, sobretot per millorar l'accés no al sistema judicial, però sí a la justícia i a la reparació de moltes persones que no poden accedir al sistema judicial per raons socioeconòmiques, i això no ho podem perdre de vista, però també per situacions que potser no han d'arribar al sistema judicial i que s'han de poder resoldre per altres vies o la resolució alternativa de conflictes que, com nosaltres li diem. I aquí l'exemple de l'Oficina per la No Discriminació i tota la feina que es fa davant de les situacions i vulneracions de drets per temes discriminatoris és un exemple molt clar de lo que significa un mecanisme de garantia i com des de la proximitat, des de les administracions locals, podem ajudar a reparar i a posar en marxa mecanismes de justícia restaurativa molt més transformadors que no pas uns altres. I amb això, com us dic, podeu veure quines són les claus d'aquest model de ciutat de drets humans que s'està aplicant, potser sense saber-ho, en molts altres indrets i que us convide a seguir estudiant i analitzant.